La matinada del dimecres, un incident violent va tenir lloc a un restaurant de Figueres, quan un jove de 23 anys va ingressar a l'establiment i després d'una suposada discussió va agredir el cambrer amb una navalla de petites dimensions. Uns fets que van succeir poc després de les 12 de la nit quan l'agressor va entrar al restaurant ubicat a l'avinguda Vilallonga. Suposadament va apunyalar el cambrer de 21 anys causant-li ferides al tòrax i a l'orella per després fugir ràpidament de l'establiment. La víctima va alertar immediatament als Mossos d'Esquadra que van arribar al lloc juntament amb els sanitaris dels sistemes d'emergències mèdiques. Aquests últims van atendre el cambrer i van traslladar-lo a l'Hospital de Figueres, on va ser ingressat amb ferides lleus. Els agents policials van rebre una descripció de l'agressor i van procedir a la seva detenció pocs minuts després, acusat d'un presumpte delicte de lesions. Actualment, tant l'agressor com la víctima han interposat denúncies creuades a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Un assegura haver estat agredit sense raó i l'acusat sosté que va ser provocat. Cal destacar que aquesta no és l'única punyalada ocorreguda a Figueres al mateix dia. La segona agressió va tenir lloc a les 8 del vespre quan dos homes van protagonitzar una discussió a la Rambla i van acabar al carrer Caamaño, on un d'ells va apunyalar l'altre. Minuts després, el presumpte agressor va ser detingut per la Guàrdia Urbana.